Llebreta. Què fem? Quedem-nos per dimarts o així? Sí. Quedem a les 9 o... Poques arbres, poques arbres. Els cabres, sí que aquí la vida mullerissa. Què dice, què? Van dir que prohibido, tu. De la cotxeria també baixa normalment bé, no? El de les hermanes aquell? No, hermanes aquí. La cotxeria. No massa, no massa. És curtet i a dalt a camí. Jordi, ves al tanto ara aquí, Ara ja baixa molt, El pago jo, tio. Recollida selectiva.